valoració exclusivament social que per si mateixa ja justifica, sinó també el perjudici que suposa pel conjunt de la societat i de la convivència urbana el fet de tenir habitatges buits que de vegades poden ser objectes d'ocupacions especulatives i cíviques que no tenen res a veure amb les necessitats reals. Per tant, instem també l'Ajuntament, l'equip de govern en aquest cas, a continuació de l'aplicació de multes coercitives als grans tenidors que no fan realment una política concreta d'ocupar-se dels seus habitatges, i evidentment també doncs, donem suport a accions com les que vam veure el passat mes de novembre mitjançant l'establiment de convenis amb entitats bancàries, convenis de cooperació per cedir habitatges buits per ús social i per lloguer social. Pensem que aquesta és la política correcta. Al mateix temps, també instem a l'equip de govern a continuar lluitant contra les ocupacions especulatives i incíviques. En aquest sentit, estarem molt atents a la propera reunió del Consell Municipal de Seguretat, en què esperem que els Mossos d'Esquadra ens informin, si és possible, per escrit, sobre l'existència o no de grups organitzats que es dediquen a compra-venda de claus d'habitatge desocupats. Per últim, també volem fer esment a un aspecte que ha comentat la senyora Melgaris, que és referent a les despeses derivades de l'acondicionament d'aquests habitatges. Jo vull recordar que aquest era un dels punts que nosaltres vam portar, un dels acords que vam portar a la proposta de resolució del mes de novembre sobre les ocupacions incíviques, en què deia literalment establir modificacions legislatives necessàries per tal que en cas d'expropiació temporal d'immobles els grans tenidors es facin càrrec de les despeses derivades del condicionament i manteniment d'aquells immobles provisionalment en possessió de l'Ajuntament. Ens alegrem que això estigui contemplat i que això es manifesti sobretot en el preu del lloguer, en una rebaixa, perquè pensem que aquesta és la línia que cal seguir. Per últim, esperem que també la Generalitat doncs, faci la seva feina i contribueixi econòmicament en aquesta operació, sense demora, evidentment. Gràcies. Gràcies. Gràcies, senyor Calma. La llei 4/2016 de 23 de desembre de mesures de protecció del dret a l'habitatge de les persones en risc d'exclusió social és una llei important, abans ho deia la regidora, és una bona llei, però no podem oblidar que aquest nou text fixa instruments alternatius per donar resposta als tres punts de la llei 24/2015 del mateix àmbit suspesos pel Tribunal Constitucional el passat mes de maig. La mediació, el lloguer social i les expropiacions de l'ús de pisos en cas de necessitat d'habitatge en municipis de demandabilitat. Està clar que Terrassa és un d'aquests municipis. Mitjançant aquesta nova llei es permetrà incrementar els mecanismes de les administracions per ajudar les famílies que estan endeutades, ampliar el parc públic d'habitatges i evitar els desnonaments, ja que es prioritza la mediació entre els bancs i les famílies, es preveuen mecanismes per reduir els pisos buits, s'estableixen mesures per reallotjar amb lloguer social famílies en risc d'exclusió i es preveu expropiar temporalment l'ús de pisos a grans tenidors per disposar d'habitatge públic per fer front a les necessitats de pisos socials per evitar desnonaments. Així mateix, permet avançar en la gestió de l'ocupació d'habitatges públics i permetrà aplicar l'impost de pisos buits sobre el triple de municipis i dedicar-ne la recaptació a polítiques d'habitatge. Terrassa ja va ser pionera en el seu moment en l'aplicació de la Llei d'Habitatge de Catalunya, el 2007. Esperem que aquests expedients segueixin el seu curs, evidentment, no és un front que podem oblidar. La Generalitat ha habilitat una dotació econòmica concreta destinada a l'expropiació temporal d'habitatges buits. En la proposta de pressupostos del 2017 es preveuen 7,3 milions d'euros destinats en aquest àmbit d'actuació. Però aquí sí que m'agradaria fer una reflexió, que és que no entenc per què presenten aquesta proposta de resolució. La votarem a favor, evidentment, només faltaria per responsabilitat i perquè, evidentment, hi creiem i en el Parlament, evidentment, vam votar a favor. Però vostès governen. Hi ha una llei que està aprovada, vostès l'han d'aplicar. Fàcil. A més, us recordo que estan governant amb el partit, el PDeCAT, que està a govern, o sigui, porten habitatge. I jo entenc que m'agradaria no creure que només perseguint un titular, no? Una roda de premsa, avançar que ja ho aplicaran. Vostès ja van avançar en el seu moment que ja ho faran. Recordem que si no tenen majoria al govern. I
no s'hagués aprovat, no aplicarien la llei, l'aplicarien igualment, no ho farien igualment. És una mica contradictori. La llei obliga, la llei farà complir, entenem que és una bona llei, la vam votar. Celebro, a més, que el Partit Popular, en la seva intervenció, hagi dit que és una bona llei i dona recolzament. Entenem que ens ha anunciat que no la portarà al Constitucional, és una bona notícia. Jo crec que, a més, que com a govern, com a Partit Socialista, tenien espais per poder-la explicar. No fer l'anunci abans, després venir aquí i presentar la proposta de resolució, perquè n'era la presentat abans, explicar com ho podem treballar, la Generalitat preveu aquesta votació. Creiem també que és bona idea el tema de la comissió de seguiment, la llei no ho preveu, però entenem que és bona idea, tots aquells mecanismes que puguin garantir que s'aplica en bona manera, per tant entenem que serà una bona solució, ho recolzarem, però m'agradaria que no només quedés en un anunci, que realment l'Ajuntament s'hi posés i que realment no ens estigués davant. Gràcies. Gràcies, Marilla. Gràcies, senyor alcalde. Aquesta és una proposta que certament fa referència segurament a una de les problemàtiques més importants, complexes i sensibles en aquests moments a la ciutat de Terrassa, com és, diguéssim, les polítiques que han de permetre garantir l'accés a l'habitatge digne a totes les persones que viuen i que viuen a la ciutat. Nosaltres, des del Sant Comú, d'entrada, compartim plenament quin és l'esperit i l'objectiu de la proposta de resolució, però precisament perquè compartim i perquè interpretem quina és la seva complexitat, la seva vàlua, ens desperta alguns dubtes. Nosaltres compartim aquest objectiu, fins i tot creiem que amb aquesta voluntat col·lectiva per part de l'Ajuntament de Terrassa intentar explorar quines són totes les possibilitats que el marc legal i els instruments legals permet als ajuntaments avançar amb aquest dret, no només hem compartit, sinó que hem col·laborat i intentat impulsar en d'altres moments, en el cas de la llei 24-2015, la ILP, o en el cas de la llei 4-2016, però com deia abans, precisament perquè creiem que és una problemàtica de molta profunditat i de molta complexitat, creiem que el que realment ens hauria de preocupar a tots plegats és que, més enllà de poder generar determinats titulars, més o menys interessants, més o menys impactants, és com aconseguim garantir que aquests instruments els podem aplicar realment i, sobretot, com podem garantir que assolim els objectius, els efectes que d'alguna manera perseguim. I en aquestes qüestions, senyora Calgares, que sempre s'ha en comú, tenim alguns dubtes, alguns de procediment i d'altres de contingut, que procedeixo a comentar-li. La primera és sobre el procediment. I compartim el que explicava ara la senyora Labòria i hem de tornar a dir que no entenem com grup municipal que forma part de l'equip de govern vincula una proposta que pot executar directament des del servei a través d'una proposta de resolució al ple. Ho fem els grups de l'oposició, que no tenim més remei, s'entén, però vostè com a regidora d'habitatge podria haver instat ja els serveis a executar els acords que contempla aquesta proposta, entenem. I si realment tenen el caràcter d'urgència que manifesten, doncs segurament una superativa hagués estat, en el moment que se'ls hagués ocorregut, instar els serveis a tirar-nos endavant i, si realment, com vostè deia, el que volia ser determinat consens o recolzament dels diferents grups del ple, també entenem que hi hauria hagut un altre camí, una altra via, que abans de presentar la proposta de resolució ens haguéssim pogut trobar i ho haguéssim pogut treballar i manifestar conjuntament. Aquest és una qüestió, dubte de procediment. Dubtes respecte als continguts, senyora Valdares. Respecte al primer i al segon acord, que fan referència als serveis de l'Ajuntament. Ens agradaria que ens expliqués a quins serveis específicament fa referència l'acord. I aquest tema que ens preocupa perquè estem acostumats a escoltar per part seva, per part vostra, d'equip de govern, que el personal i els serveis de la casa van saturats. I quan hem demanat, o hem presentat la proposta el mes de juny per intensificar els processos de sancions a habitatges buits, se'ns ha explicat que no hi havia personal. Quan els pressupostos hem discutit el pressupost vinculat a l'oficina d'expedients hàbil, sancions a habitatges buits, i els pressupostos personal, des de la Sant Comú, quan demana implementar. Per tant, tenim dubtes, o podríem saber en tot cas, quines persones de quins serveis s'encarregaran de tirar endavant aquesta proposta. Si això està previst. I de pas, com que fa referència a la proposta que la Sant Comú presenta el mes de juny per intensificar
expedients ha dit, preguntar-li des del mes de juny quants més expedients ha dit s'han aconseguit obrir des del servei, en aquest cas que és l'urbanisme, que s'encarrega d'aquest tipus d'expedient. Un dubte, un dubte, com s'ha determinat l'objectiu de 200 habitatges i el termini de l'any 2017? 200 habitatges són 200 expedients d'expropiació, no estem parlant d'un expedient ordinari, és més que no es parla d'un expedient que no existeix, que te la serà dret i ningú va, i tirar endavant amb la dificultat i la complexitat que suposa, 200 expedients són molts, no sé quants expedients ara es poden complir l'any, si a més apliquem aquests, com hem el problema del personal, i a més el dubte de com s'ha dimensionat aquesta capacitat perquè es pugui fer durant l'any 2017. El següent dubte té a veure amb la situació econòmica. Hem llegit algunes coses a la premsa respecte als possibles lloguers, canvi de la lectura de la llei, es dedueix que les possibles despeses de rehabilitació dels edificis també s'han d'imputar a costa d'aquest cost. Podem saber si des del CNI s'ha fet algun tipus d'estimació, amb una certa o mínima precisió, per poder aproximar-nos a una certa seguretat d'aquesta xifra. I, evidentment, sobre aquesta xifra, 1 milió d'euros, 50% que pogués complir a l'Ajuntament, 500.000 euros, podrien saber de quina manera s'ha contemplat en el pressupost de l'any 2017. A nosaltres no ens consta, i quan es va explicar la proposta, però vam discutir determinades trobades de negociació, entenem que era una proposta molt important com perquè s'hagués comunicat. En tot cas, si hi havia hagut la previsió, doncs ens agradaria que ens especifiqués sobre quina partida concreta s'ha fet aquesta reserva de 500.000 euros per efectiu aquesta mesura que proposem en aquesta proposta de resolució. I finalment, aquesta és una proposta que té una altra gent, que és la Generalitat de Catalunya, ens agradaria saber si vostè o vostès des d'aquest moment han tingut converses i respecte als compromisos o responsabilitats que ha d'assumir la Generalitat i algun tipus d'acord previ o seguretat que la Generalitat efectivament farà ús del pressupost que ara necessitava que tenen el 2017 i si hi ha la voluntat o no de crear aquesta comissió que vostès demanen. I acabo, i repeteixo, compartim l'esperit, compartim els objectius de la proposta, però precisament perquè donem la importància que creiem que es mereix, ens agradaria resoldre aquests dubtes que ens permetin tenir clar que aquesta és una proposta que es podrà portar a terme i que no es quedi únicament en un titular. Gràcies. Gràcies, senyor Cares. Gràcies. Bueno, primer comentar la sorpresa de que aquesta proposta de resolució tingui una unanimitat. Sincerament, pensava que per part del Partit Popular igual no l'assumien, perquè és el que ens va passar amb la sessió obligatòria de vivent, en la llei 4, precisament es va suspendre perquè es va portar al Tribunal Constitucional per les raons que sí. Esperem que aquesta no acabi així. Jo suposo que vostè ja té informació de que s'ha de respectar. L'urgència és precisament aquesta. L'urgència d'iniciar aquests expedients és que teníem el dubte, sembla ser que el Partit Popular està d'acord en aquesta proposta de resolució i en aquesta llei, doncs això es dona una mica de gaire. Per tant, la necessitat és molt gran. Senyor Madilla, aquí, quan proposem una cosa, el que realment volíem és tenir iniciativa política per part del municipal i tenim tant dret com tenen tots els grups d'aquí a presentar les propostes de resolució. Però no es preocupi, que està estudiant. No es preocupi perquè aquesta llei va entrar en vigor l'últim dia de l'any, falta un dia, i el dia 3 ja havíem demanat el registre actualitzat del registre de pisos buits que precisament ha arribat avui i tenim la informació. Però no es preocupi, que també hem fet números per saber què és el que ha de pagar i com pot sortir. Sí que és veritat que 200 pisos a mi m'agradaria que fossin els 880 que es necessiten, que són els que tenim en un registre de famílies necessitades. Però també és veritat, com vostè diu, amb la precaució que el procés no serà fàcil, hem intentat posar aquesta fita de 200, però ojalà en aquest 2017 poguessin fer els 880. I no seria difícil, perquè aquesta llei ho diu. Aquesta llei el que permet és quan, com moltes vegades, intentem convenir amb les entitats bancàries i no arribem a acords, doncs obligar-nos a través del procediment d'expropiació. Penseu que els acords que aquest Ajuntament ha tingut
comptar amb entitats financeres des del 2011, que són decenes i decenes de reunions, però han sigut dos convenis que han tingut el seu èxit perquè havien posat multes i així vam poder obtenir vivenda per la nostra població. Dubtem de la voluntat, i sempre ho diem, dubtem de la voluntat d'aquests propietaris d'intentar pal·liar mínimament el mal que han fet, però bé, aquesta eina servirà. Per posar un exemple, hi ha una entitat bancària que fa un any i mig que estem intentant arribar a un acord amb una ONG que, en teoria, ella imposava, que a mi em semblava molt correcta per gestionar les famílies, i és un any i mig i que no té voluntat. Doncs bé, no sé si ho he manifestat, però jo, a partir d'aquesta llei, trenco relacions. Només tinc que dir, escolta, o signes en un mes o sobre el procés. No sé si li he contestat a tot. És a dir, el personal, com sap molt vostè, és bé, necessitar personal per donar multes i per fer aquests expedients, ja es va preveure el passat, amb el qual ja estan contractats, ja poden començar. I ja estan començant. Les multes, també, perquè gràcies a aquest personal hem pogut estudiar que les multes són compatibles amb els expedients. Ara bé, no els simultànics, primer haurem de fer el que decidim, les multes i després expropiar. Però són compatibles. Els diners, també. Els diners, i puc dir que tinc un full d'Excel, que sí que bé, és aproximat, on tenim en compte què va la gestió d'aquests pisos, qui és el cost de l'expropiació, que haig de dir que el cost de l'expropiació, per resumir-lo molt, hauria de ser com a molt l'obra que té la vivenda, perquè tingueu en compte que el just preu que diu aquesta llei, diu el lloguer que s'haurà de pagar per la cessió en aquests bancs i l'expropiació serà el lloguer de la llei 24. Nosaltres, que ja sabem quines famílies tindran dret, sabem el que guanyen, sabem i podrem saber quina és aquesta quantitat. Aquesta quantitat, si és veritat, haurem de restar la reparació necessària. La reparació necessària no la sabem. Senyor Matías, l'únic que no sabem. Ara, sí que és veritat, que no fa ni 6 mesos, aquí ho vaig explicar, que vàrem fer un tanteig amb els pisos del BBVA i no és menys la reparació que s'ha de fer. També hem tingut en compte, donat d'altres els ministres, les comunitats, les escoleries, l'IBI, manteniment d'expropiació, etcètera. És a dir, quantes tenim? Que no són exactes, que es trobarem sorpreses. Jo espero que sigui a la baixa. Amb la Generalitat, doncs clar que hem parlat. Aquesta quantitat no es val a dir, dels 7 milions i mig que deia la senyora Labòria, ja sabíeu que més o menys, i tenint en compte que són 900 ajuntaments que té Catalunya, nosaltres necessitem per 200 pisos aquesta quantitat. Ojalà no siguin 200, ojalà siguin 700. Qui farà això? Doncs el farà transversalment i aquí a més haurem de fer, perquè és veritat, la ciència de l'expropiació està en urbanisme. Però també és veritat que nosaltres tenim abogats per obrir expedients. Per requerir a les companyies, als bancs, o sigui, no cal només que hi ha una carta de requeriment. No sé, alguna pregunta, no sé si m'he deixat. Dir-vos que aquests 500.000 euros també són aproximats als que li demanem a la Generalitat, però ben bé, vull dir, potser serà més. Bueno, doncs, ojalà puguin traslladar, senyora Labòria, i a vostès que estan en el govern, doncs que la necessitat de Terrassa. Diu que per què som govern i per què no l'apliquem? Sí, perquè la llei s'ha d'aplicar. La llei 18-2017 només l'ha aplicat Terrassa i ara últimament l'ha aplicat Barcelona. Vull dir, clar que les lleis s'han d'aplicar, però no per només Terrassa, sinó per tots, per la Generalitat i per tots els ajuntaments. Jo crec que no em deixo res més. Jo el que dic que precisament la intenció de presentar la proposta de resolució era tenir uns mínims d'acord per després tot el procés portar-lo a la taula i explicar-vos. També és veritat que la setmana passada vam tenir reunió amb la Generalitat, la setmana que ve tornem a tenir. Vull dir que no és una cosa que no serà fàcil, però crec jo que impossible no és. I 200 pisos és una tercera part del que necessiten les famílies d'aquesta ciutat. També dic que no és l'única forma d'obtenir pis.
desnonament, nosaltres no teníem sessions i no teníem expropiacions, i bé que vam tenir que treballar perquè aquestes persones tinguessin una alternativa. Res més, jo dic moltes gràcies, el fet de que sigui unànim l'aplicació d'aquesta llei, a mi m'omple d'orgull perquè la meva ciutat estigui emparada en un dels drets més importants que s'han de respectar, que fins ara, és veritat, no hem tingut una llei tan clara perquè els ajuntaments tinguin eines. Gràcies. Gràcies, senyor Rodríguez. Gràcies, senyora alcalde. Senyora Valeris, té vostè molt bona consideració si creu que hi hagi informació sobre si el primer portarà aquesta llei al Tribunal Constitucional. Li agraeixo i li dic que no té informació a dia d'avui, però crec que puc arriscar-me a avançar-li doncs, que segurament no, per una qüestió molt fàcil, senyor Mercats, perquè aquesta llei treballada al Parlament, aquesta llei no surt de l'Ajuntament de Terrassa, surt del Parlament de Catalunya, de diferència de la llei 24/2015, en el que el nostre partit, el Parlament, ja deia o avisava que hi havia articles que podien ser susceptibles de recurs al Tribunal Constitucional perquè afectaven a matèries que no corresponien al Parlament de Catalunya, doncs a diferència d'aquella llei 24/2015, aquesta, la llei 4/2016, al principi, a priori, no té cap element que vulneri o que impedeixi competència en matèria de propietat privada i, per tant, no hauria d'anar al Tribunal Constitucional i no s'hauria de fer. I això és molt important explicar-lo i és una cosa que en altres ocasions he explicat en aquest ple. Com a representant del Partit Popular català i membre del Partit Popular de Terrassa, durant mesos vaig haver d'escoltar que el Partit Popular suspenia la llei en matèria de pobresa energètica, la llei 24/2015. I això no era veritat. Però per interès partidista de determinades formacions polítiques es deia, es repetia i s'insistia. Quan la part de pobresa energètica, la llei 24/2015, per exemple, no es va tocar. Ni el govern central la va portar al Tribunal Constitucional, ni, òbviament, el Tribunal Constitucional d'ofici la va suspendre. Però durant mesos es deia que el Partit Popular, el govern central, havia suspès aquella llei 24/2015 en matèria de pobresa energètica i no era cert. S'havia suspès la qüestió estrictament relativa a la propietat privada, que és precisament el que aquesta nova llei, sortida per unanimitat del Parlament de Catalunya, pretén evitar. Per tant, seria bo que, en comptes de criticar permanentment el govern central del Partit Popular, determinades formacions polítiques també fessin autocrítica i reconeguin que si s'hagués fet una llei com aquesta de la que estem parlant avui fa 3 anys o fa 10 anys haguessin guanyat tot aquest temps per ajudar aquelles persones que s'han trobat en una situació difícil en matèria d'habitatge, perquè els desnonaments i les necessitats en aquesta matèria energètica i d'habitatge no sorgeixen únicament quan el Partit Popular guanya les eleccions generals a l'any 2011, ja existia abans i governava un altre partit i no va fer res. I la llei de 2007 en matèria d'habitatge no es va aplicar fins que no va governar un partit al govern central. I tot allò que sigui legal doncs es podrà aplicar, i el que no, no. Haurien d'imaginar-se vostès el que seria que totes les administracions a tots els nivells, central, econòmica, local, diputació, etcètera, etcètera, tinguessin un concepte diferent en matèria de propietat privada. Provocaria una inseguretat jurídica que òbviament no seria bo per ningú. I per últim, senyora Sirvent, per utilitzar una mica conceptes gruixuts que vostè a vegades utilitza, li diré que el sistema que ha permès arribar als més alts nivells de benestar social i individual de les persones ha sigut històricament, i està demostrat, el capitalisme. Per tant, el capitalisme, en tot cas, no seria el problema, senyora Sirvent, seria la solució.